Bon dia, em diuen Julià Antoni Aguado, soc professor del Departament de Sociologia i Antropologia Social i impartisc la docència en diverses assignatures del grau de Relacions Laborals i Recursos Humans. Forme part del projecte d'innovació docent Innovallent. Us vaig a parlar de la responsabilitat social corporativa i la incorporació de la perspectiva de gènere. La seva definició i dimensions, la responsabilitat social en l'àmbit dels recursos humans, mesures responsables que poden implementar-se a les organitzacions i eines existents que poden emprar-se per a aquesta tasca. La responsabilitat social és un model de gestió i de comportament de les organitzacions. Consisteix en una activitat voluntària a la qual es comprometen les empreses i organitzacions a llarg termini, que forma part de la seva estratègia, polítiques i programes de producció i organització i gestió, integrant les demandes socials, ètiques i mediambientals juntament amb les econòmiques en els seus instruments de decisió, centrada en la incorporació de valors més enllà del compliment de la normativa vigent i implicant una gestió basada en la confiança amb els grups d'interès, stakeholders, amb els quals es relaciona mitjançant la rendició de comptes i la transparència. Pel que fa a les seues dimensions, la responsabilitat social pot ser externa o interna. La interna inclou, entre altres elements, la gestió del factor humà a l'organització. En l'àmbit de recursos humans, forma part de les noves tendències en la gestió del factor humà. La plantilla és el stakeholder més pròxim al nucli de l'organització. L'àrea de recursos humans és en la qual es plantegen majors procediments ètics. Però, malgrat això, una organització és més sostenible en la mesura que es compromet amb les seues plantilles. Algunes de les mesures responsables cap a la igualtat, entre altres, són relacions laborals dignes, atenció a la salut i seguretat, la formació i l'ocupació de qualitat, tot facilitant la participació de la plantilla. Criteris d'equiparació per als gèneres en totes les polítiques d'empresa, mesures per obtindre impactes significatius en la igualació entre homes i dones, com ara polítiques actives de promoció de les dones, igualtat d'oportunitats, gestió de la diversitat, actuacions contra l'assetjament psicològic en el treball, mesures de conciliació amb la vida personal i familiar amb la laboral. Per a implementar aquestes actuacions, existeixen eines com estàndards internacionals o estatals, comitès d'ètica, codis ètics o de conducta, auditories ètiques i segells integrals de responsabilitat social, sistemes de gestió amb objectius qualitatius, eines de report d'informació i certificació quantificables i models de qualitat amb enfocament de responsabilitat social. Us insta a investigar sobre la matèria de responsabilitat social i us desitja que pugueu aplicar aquestes actuacions en incorporar-vos al món laboral en les organitzacions en les quals desenvolupeu el vostre treball. Moltes gràcies.